l'exterior d'un drama total d'Illa, 22 campistes es van comprometre a passar 8 setmanes aquí, en aquest campament d'estiu fet pols. Els seus companys campistes els hauran de jutjar. És el primer repte, no pot ser gaire difícil. Jo no ho vaig firmar, això. Uns campistes descontents, segona part. Molt bé, el repte d'avui té 3 parts. La primera prova consisteix a saltar al llac des d'aquest penya-segat de 300 metres d'alçada. Que fàcil. Si mireu a baix, veureu 2 zones delimitades. La més gran és la part del llac que hem omplert de taurons psicòpates i devoradors d'homes. A dins d'aquesta àrea hi ha una zona segura. És el punt on heu de caure, perquè estem bastant segurs que és on no hi ha taurons. Perdona? Per cada membre de l'equip que salti i que sobrevisqui, hi haurà una caixa de material que us esperarà a baix. A dins de cada caixa hi ha el material que necessitareu per la segona prova del repte. Construir un jacuzzi. L'equip que el faci més bé farà una festa bestial al jacuzzi aquesta nit. Els perdedors enviaran algú a casa. A veure, perques assassines, comenceu vosaltres. Ostres, què? Qui vol saltar primer? Ei, no patiu, nois. En aquests programes sempre fan fer la prova als becaris per comprovar si es pot sobreviure. Ho hem de provar primer. Ja ho saps. Faig cara de becari, jo? No, però els que teníem són tots a l'hospital. Vinga, salta, gallina poruga. Coc, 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 coc. No em paguen prou per fer això, tio. Ei! Ho he aconseguit! Ho he aconseguit, tio! Ah, una cosa m'ha fregat el peu! Ei, Chris, tio! Passa alguna cosa aquí baix! Ah, quin maco! Ah! Bé, sembla que és prou segur. Què? Qui salta? Les dames primer. Molt bé, salto jo. No n'hi ha per tant. Només hi ha uns taurons enrabiats esperant-te a sota. Ho ha aconseguit! Sí! Sí! Ara jo! Avall, Pau! Ai! Mira avall! Jo passo, tio. No penso saltar. Tens por, noi? Sí, tinc vertigen des que era petit. Tu tranquil, xaval. Desgraciadament, això vol dir que ets un gallina. O sigui que hauràs de portar això tot el dia. No, tio, no fotis. Coc, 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 coc. Això vol dir que la baixada dels gallines és cap allà. Següent. Ja! Sí! Oh, quin mal, només de pensar-ho! Perdona, Chris, ja saps que tinc una malaltia? Quina malaltia? Una malaltia que m'impedeix saltar des dels penya-segats. No saltis si tens por, però li pot acabar costant la victòria al teu equip. I després t'odiaran. És un risc calculat. He vist l'altre equip i no crec que n'hi hagi 9 que saltin. Molt bé, aquí tens el barret de gallina. Bé, a veure com estan els resultats. Un moment, hi ha 8 saltadors i 2 gallines. Ens en falta un. No saltaré sense la Katie! Hem de ser del mateix equip, Chris! Sisplau! Sisplau, passi! Passi! Va! Jo li canvio el lloc. Molt bé, d'acord. Ja sou de les perques assassines, ara. Easy, tu ets dels gòfers xiscladors. Visca! Doncs us toca, noies! Cavaïm, perques assassines! Molt bé. Hi ha 9 saltadors i 2 gallines. Gòfers xiscladors, si els supereu, us donarem uns carretons per portar les caixes. Que bé! Molt bé, nois. Qui comença?
Ho sento, jo no ho penso fer, això. Per què no? Perquè he de sortir a la tele. Em mullaré els cabells. Estàs de broma, no? Si ella no ho fa, jo no ho faig. Oh, i tant que ho faràs! Qui ho diu? Ho dic jo. No penso perdre aquesta prova perquè tu no et vols despentinar, neneta malcriadeta. Deixa'm en pau, aspirant estrella del rat del gueto que porta els pantalons massa ajustats. Reina del ball de l'institut que porta cua de cavall i que només sap anar als centres comercials. Si més no, sóc popular, jo. Tu saltaràs! Obliga a mi! Shauna, et mataré! Ei, t'he tirat a la zona segura, oi que sí? A veure si jo també l'encerto. Pensava que el que faríem seria un concurs de talents. Sí! No. Segura! No puc saltar. Em fa massa por. Ho sento molt. Són molt burros, aquests. Oi? Superburros. Som-hi! Molt bé, excursionistes. Només falta una persona. Necessiteu aquest salt per guanyar. No et vull pressionar, tio. D'acord, pressioneu-lo. Salta, salta, Owen, salta! Estava bastant nerviós. El problema és que no sóc un gran nedador d'aigua dolça. Em mirava el paio i pensava, és del tot impossible que ho aconsegueixi. De fet, he pensat, si l'Owen salta, es morirà. Agafa embranzida, nano. Vinga, que pots. Em sembla que em moriré ara. Segur que em moro ara. Vinga, gegant! Merda! Sí! Sí! Oh, sí! És més home? Bravo! Els guanyadors són els Gophers Xiscladors. Ha sigut genial, tio. Què et passa? Em sembla que he perdut el banyador en el salt. Ex, quin fàstic. 49 ampolles a dalt de la paret, 49 ampolles a dalt de la paret, però si una ampolla caigués per mala sort... Ai! M'he clavat una estella aquí al braç. Calla i agafa la teva caixa. No. Gallina! Ei! Jo sóc l'única que ha fet pràctiques de monitora. Em necessiteu. Hi ha 30 ampolles a dalt de la paret, hi ha 30 ampolles a dalt de la paret. Ah, he d'anar a fer pipí. Afanya't, anem molt endarrerits. Oh, jo també hi he d'anar. Ah, sí? Ai, ostres, jo també? Ai! Em sembla que m'ha picat alguna cosa a l'ull. Hi hauria 28 ampolles
Ei, mireu! Ja som al campament.